Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Comença el programa Radars en els districtes de Marchuquera i Beniopo, en Gandia. 7 pacients a l'espera d'un llit a l'Hospital Comarcal. L'Ajuntament de Gandia ha presentat este matí el programa Radars a col·lectius, entitats i ciutadania, una iniciativa pionera que ja es va anunciar fa uns mesos i es posa en marxa per pal·liar els efectes de la soledat no desitjada, un problema que té un gran impacte sobre la salut física i mental i que afecta a un 4% de persones majors de 65 anys. A més de l'edat, existeixen altres factors que incrementen el risc de patir soledat no desitjada. Sabemos que afecta a un 4% de personas mayores de 65 años. Factores como ser mujer, vivir sola a nivel socioeconómico bajo, a nivel socioeducativo bajo, son factores favorecedores de la soledad no deseada, ¿no? En este sentido, conocemos que el tema de la soledad y de las mujeres tiene que ver con que 3 de cada 4 personas que viven solas mayores de 65 años son mujeres. Por lo tanto, tenemos ahí dos factores que predisponen a la soledad no deseada. El programa s'iniciarà en una primera fase en la qual es quantificarà quantes persones pateixen esta situació a les diferents barriades de la ciutat. Per ara, la xifra coneguda de persones majors de Gandia que viuen a soles, segons l'Institut Nacional d'Estadística, és de 3.424 persones, de les quals un 74% són dones. Mentre es recolleixen totes les dades necessàries, Radars començarà a funcionar als districtes de Marchuquera i de Beniopo, on existeix més població envellida a la ciutat, concretament al voltant de 1.000 persones a Beniopo i 117 a Marchuquera. Va ser un pla que, com a pla pioner, també va tindre una primera fase molt important de diagnosi. Se va a tractar de tindre un detall exhaustiu de primer quantes persones majors viuen soles en cadascun dels districtes de la ciutat, i començarem per els dos que hem detectat que tenen major presència de població gran, en concret el districte de Beniopo i el districte de Marchuquera, i des d'aixòs barris, també cap a la resta, tindrem aquesta fase de diagnosi. Pel que fa al desenvolupament del programa, es posarà en marxa una xarxa de voluntaris que són els que contactaran per telèfon i faran visites a les cases de persones en situació d'aïllament. A més de les persones voluntàries, el programa Radars també participarà el teixit associatiu i comercial de la ciutat. L'objectiu és que els barris es convertisquen en comunitats segures i qualsevol persona puga acompanyar i ajudar a les persones que pateixen soledat no desitjada. És un programa en el que participa tots els col·lectius de la ciutat, tots podem ser Radars, o sigui, des del farmacèutic, la policia local, el que són els serveis socials, les persones que viuen al carrer. Quan detecta una persona que li han vist un deteriorament físic d'alguna manera o un canvi de ADE, poden ficar-se en contacte amb nosaltres, i a partir d'ahir nosaltres, la part tècnica, se fica en contacte amb aquesta persona, li explica el programa i li demana si vol entrar en aquest programa. Segons les últimes dades facilitades per la Generalitat Valenciana, la Safor presenta una de les incidències d'infeccions respiratòries agudes més altes de la Comunitat Valenciana, entre 1.580 i 1.970 casos per cada 100.000 habitants. A més, el pic de casos de malalties respiratòries es preveu per a dins d'una setmana. Aquesta situació comença a traslladar-se als hospitals. Des del sindicat CESIF insten la sanitat a reforçar amb més personal i a insistir en la prevenció davant l'augment de la pressió hospitalària. Segons les dades facilitades per aquest sindicat, a Telesafor, en el cas concret de Gandia, 7 pacients esperaven avui un llit en planta. Segons José Luis, delegat del sindicat CESIF, en el Departament de Salut de Gandia aquesta situació es ve produint des de tot el Nadal, especialment en urgències, quan es va arribar a atendre a 300 persones diàries.
Aquest repunt de les infeccions respiratòries agudes es trasllada també a les farmàcies, on han notat un augment considerable de les vendes de mascaretes, test d'antígens i fàrmacs. Estos días, pues la verdad es que se ha multiplicado por mil, porque ha sido una locura. En estas fechas, con el clima que tenemos, pues el invierno pues nos ha traído esa gripe, ese COVID, y estas reuniones familiares pues al final propician que todo esto suceda y se multiplique como los panes y los peces, ¿no? Pero ahí estamos. Quasi 34,5 milions d'euros ha reservat la Diputació de València per a que els ajuntaments de la Safor puguin acollir-se al nou Pla Obert d'Inversions, on podran presentar els seus projectes quan finalitzi el primer trimestre d'enguany. Hem conversat amb la vicepresidenta de l'ENS provincial, Natàlia Enguix, que ha explicat alguna de les principals novetats d'aquest pla quadrianual, que permetrà als consistoris planificar les seues necessitats a mitjà i llarg termini. Una de les principals novetats d'este Pla Obert d'Inversions és la introducció de nous criteris per establir el repartiment d'estos fons provincials entre els municipis. D'esta forma, s'indica com un nou paràmetre que puntua de manera favorable per a la concessió d'estos diners el fet d'estar adherit a la xarxa de municipis protegits contra la violència de gènere de la Diputació. Per cert, a la vicepresidenta de la Diputació li hem preguntat al respecte de la falta d'una ajuda directa per a que Palma de Gandia pugui escometre les obres que precisa per a disposar del subministrament d'aigua potable en el municipi. Natàlia Enguix ha recordat que este programa inclou les ajudes del cicle integral de l'aigua i que Palma de Gandia disposarà de més d'un milió d'euros en esta primera convocatòria del Pla Obert d'Inversions. Balanç positiu. Eixa és la valoració que realitza Amadeo Faus, president de DestiSafor, el col·lectiu de restauradors de Gandia i la comarca, sobre l'activitat del sector de la restauració durant estos Nadals. Qualifica aquestes festes com unes de les millors en comparació amb anys anteriors. Si bé encara no s'han recaptat les xifres, assegura que els establiments de Gandia han estat plens els dies festius i també els dies entre setmana, una situació poc habitual en aquestes dates. Les bones temperatures, segons valora Faus, han afavorit que els bars i restaurants hagin estat plens. La demanda en els establiments de la platja i la ciutat ha sigut alta al migdia. Els sopars, tanmateix, han sigut més predominants a la ciutat. Tal com assenyala el president de DestiSafor, el visitant nacional ha marcat el perfil de consumidor, la qual cosa ha provocat que entre les comandes hagin destacat la fideuà i la paella. També el peix, procedent de la llotja de Gandia, ha sigut un dels més demandats. Un tresor, la llotja, assegura Faus, que permet oferir a les taules de restaurants un producte de qualitat. Rally, tu outlet de bicis al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. El primer Unix pel Bàsquet Gandia es proclama campió d'hivern. Després de la victòria frontalers de Tontinyent per 85-57, el conjunt dirigit per Alejandro Mesa suma 11 victòries i una derrota i és líder del grup EB de la Lliga EVA al final de la primera volta. Després d'un inici complicat en el primer quart, on es van veure per baix 18-20, els de Alejandro Mesa van aconseguir pegar-li la volta a la situació en el Lluminós en el segon quart, amb un parcial de 23-15, arribant a la mitja part amb un avantatge de 6 punts, 41-35. La segona meitat va ser la de tornar a l'essència habitual de l'UPB Gandia. Gran quart amb un parcial 22-10 que va donar per completada la volta al marcador, deixant el Lluminós en 63-45. I a l'últim període, que també va ser per un 22-12, acabava deixant el marcador en el 85-57 final i molt bones sensacions i molt avantatge front al rival. Per tant, bona victòria dels d'Alejandro Mesa, que sumat a la derrota de Servigroup Benidorm en casa del Cercomosa Molina Bàsquet, deixa l'equip més líder del grup. Rally, tu outlet de bicis al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissin cada any en obra social perquè dones com Anna puguin seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc,
pero de un valor incalculable. Descubrís el valor incalculable de ser cliente de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.